Molina Masella, el gran domini esquiable, porten setmanes preparant-se per batre el rècord del món de baixada de torxes, un rècord que fins ara tenia l'estació de Sos d'Ulls amb 2.854 participants. És una activitat, la veritat és que ens ho passem bé, estem una bona estona i és divertit poder esquiar de nit amb l'antorxa i tot plegat, la veritat és que està més que bé. Això és un líquid especial per encendre les antorxes. Doncs és un treball de molta gent, d'un equip molt gran de les dues estacions, de Molina i Masella. Era un dels nostres objectius, aconseguir més de 5.000 persones baixant antorxes aquesta nit i les hem tingut, les hem superat. 5.089 exactament entre les dues estacions, hem fet el rècord. Aquesta jornada històrica ha estat una clara manifestació de suport popular dels 5.089 esquiadors catalans a la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern 2022. He baixat la debutant, que no en sé gaire d'esquiar. Vaig començar a esquiar molt tard. Molt bé, m'ha encantat. Al principi una mica nerviós, perquè clar, amb l'antorxa allí cremant estàs una mica nerviós, però després ja baixes i està molt fàcil. Volem convèncer les institucions i el Comitè Olímpic de que som un país que li agrada la neu, que li agrada l'esquí, que li agrada la muntanya, i avui ho hem demostrat, hem doblat l'interès de qualsevol altre en favor d'aquesta il·lusió. Molt bé, molt bé, ha sigut molt maco, una experiència molt maca. Hem baixat amb els nens, érem els primers que baixaven, i bé, bé, molt bé, perquè a més, com anàvem els primers, podíem veure com anava baixant tota la filera i realment bonic. La pròxima vegada, més encara. Molt. Sí, havia fet alguna altra baixada de torxes i la veritat és que molt maco, com sempre, molt maco. Val la pena aglomerar molta gent a la muntanya. Sí, val la pena, de veritat que val la pena. Què heu fet avui? Doncs hem fet el rècord mundial. I què suposa això? Pues que sortim al llibre dels rècords, no? El rècord Guinness? Sí. Claro. Sí.